Fa uns dies Norma em va enviar un mail convidant-me a una coseta que faran avui al Cafè de la Momo i estic molt nerviosa perquè sé de què anirà perquè jo vaig llegir el mail, però ens van dir que no podíem dir res a ningú i la veritat és que estic com molt il·lusionada. Vull començar dient que m'encanta que les editorials facin aquestes coses perquè se sent superproper tot. Un cop al Momo Coffee ens van passar a una sala més privada on ens esperaven un parell de regalets. A més, ens van convidar a beure i a un parell de dolços que estaven superbons. Al primer regal hi havia un parell de tasses molt boniques i una a dintre duia té de jasami i l'altra té de xianxi. I el segon era l'edició especial de La manxa que nos queda, que surt aquest divendres 18 i porta un sotagot, 4 punts de llibre, 2 postals, un pòster reversible i un bloc de notes superxulo. El primer anunci va ser Les 3 estrelles de la calamitat de Priest, que són 5 volums i començarà a sortir a l'agost. El segon va ser Entre línies, que em va cridar molt l'atenció, amb 5 volums també de Priest i que comença a publicar-se al setembre. I l'última de Priest va ser El guardián de almas, que fa pintorra. Són només 3 volums, dels quals el primer ens arribarà a l'octubre. La quarta era molt esperada i és Pequeño hongo, de Yi Shi Si Zhou, amb 2 volums que començarà a publicar-se al novembre. I finalment l'últim va ser Mil otoños, que també era molt esperat, de Meng Xixi, també amb 5 volums i que arribarà al desembre. I aquests són els nous 5 títols que s'incorporaran a la línia d'en May de Norma. Però digueu-me, els coneixíeu? Teníeu ganes de que arribessin?